I ara et porto a un altre punt clau del poble que no et decebrà. Anem-hi a peu perquè és una de les meues caminades preferides. Si em preguntessin quin és el símbol d'Ulldecona, jo diria el castell. I no només perquè surt a l'escut, sinó perquè és l'element més representatiu de la silueta del nostre poble. Per a mi, el castell és mirador, és desconnexió, és natura, família, records d'infantesa, és arribada al poble, a casa. Significa una llarga llista de coses i segur que amb la majoria dels falduts en comparteixo alguna. Si, a més, desempolsem una mica la seva història, descobrim que ha estat un indret importantíssim durant molts més anys dels que podem imaginar. Hi han passat ibers, romans, sarraïns, cristians i, justament, durant la reconquesta cristiana, el castell d'Ulldecona va ser clau per la seva situació estratègica. Sí, perquè controla el que és tota aquesta vall, tota la folla d'Ulldecona, i des d'aquí controla tot el nord de lo que era en aquells moments la taifa de València o de Dénia. És estratègic este punt a l'època cristiana per a començar les campanyes i anar cap a baix, cap a València. És el punt d'encreuament. I tant és així, aquest punt estratègic, que és Ulldecona, la convertirà en la 5a població més important de totes aquestes comarques, perquè és una població de pas. Fins i tot, que molta gent ho sap, les firmes dels casaments de Juana la Loca i Felipe Hermoso se van firmar a la Iglesia d'Ulldecona, perquè estaves al mig del camí que anava de València a Barcelona. El conjunt que podem visitar actualment és, a parer meu, d'una bellesa extraordinària. L'evocadora església de Santa Maria dels Àngels, les torres rodona i quadrada, les restes arquitectòniques, i tot això abraçat per unes precioses muralles defensives. Paco mos explica quina funció tenien les dues torres emblemàtiques del conjunt. Completament de defensa. Ja dic, estem a la frontera i tal, així ho tenim escrit en escrits de l'època en què ens diuen que està el riu Ulldecona, que en aquell moment és la frontera natural, i per tant el que veiem en aquesta torre té aquesta apertura que és l'entrada. Per tant, ja posen les entrades bastant dificultoses, realment té una amplitud de visió perfectament per a control de territori, i és això lo important que té. Controla el riu i controla tota l'altra part en aquest moment, que això és frontera, l'altra part que és sarraïna. Fer un passeig per l'exterior és com fer un viatge al passat. Quan era menuda, totes aquestes restes arquitectòniques encara no s'havien descobert. Veure-les ara al cap dels anys i contemplar els vestigis de diferents èpoques d'ocupació humana me pareix fascinant. Unes restes que mos parlen de com estava configurat l'espai i com era la vida quotidiana aquí. Per exemple, al pati d'armes se va trobar aquesta estructura circular amb pedra refractària al centre, un material rogenc que té molt d'òxid de ferro i resisteix temperatures elevades. La forma i el tipus de pedra mos indiquen que es tractava d'un antic forn del segle XIV en plena edat mitjana. Just al costat hi ha una llar de foc i una pica de pedra. Els tres elements, entre altres vestigis, mos permeten saber que aquí hi havia la part de la cuina i dels forns. I veus la torre de darrere? És andalusina. Quina meravella observar esta mescla d'èpoques. Paco mos mostra també els estables amb la menjadora. No m'havia plantejat mai que la mida d'un estable ajudés a fer una estimació del nombre de cavalls que hi havia en un lloc i, per tant, del nombre de persones nobles que hi habitaven. I després de gaudir d'esta passejada a l'aire lliure, entrem a la gran torre quadrada, també anomenada Torre de l'Homenatge, símbol del nostre poble. Només accedir-hi veiem com eren les antigues cisternes del primer castell que van fer l'any 1190, amb un sistema d'allò més enginyós per mantenir l'aigua emmagatzemada neta i fresca. Si fas la visita al castell, veuràs que l'explicació és interessantíssima. Comencem a pujar i a descobrir noves estances com la Sala dels Cavallers, un espai per al replegament i la reflexió, i el refectori, on devien menjar. Continuem pujant fins a arribar a la Sala Noble. Com el seu nom indica, esta era per als alts mandataris, com el comanador, el prior i el mariscal de camp. És una sala més gran i diàfana, amb un arc preciós al mig, i hi destaquen la porta d'entrada principal del castell i esta finestra coronella romànica. Són frares. Han fet els vots d'austeritat i de pobresa. Per tant, no poden mostrar opulència, ni poden mostrar poder. Però aquesta finestra denota noblesa. No té decoració,
però això sí que marca que aquí viu el senyor comanador. Per tant, li tens que pagar els impostos. Abans d'emprendre l'últim tram d'escales, mos fixem en un detall a les pedres de la paret. Les marques de piqué que tens la creu de Malta en les 8 puntes, que signifiquen les 8 beatituds, i que justament aquí tenim gravades les 4 barres. Aquestes 4 barres que ens indicaran que pertany a la corona d'Aragó. Les marques de pedra i piqué funcionaven de tal manera en que cada un al dia anava treballant pedres i les anava marcant. I al final del dia, per les pedres que feien, cobrava el jornal. Pugem una mica més, ara per una escala molt estreta que mos porta fins a la joia de l'edifici, lo terrat del castell, amb una vista de 360 graus de tot este extens territori que mos ajuda a entendre la importància estratègica del nostre castell d'Ulldecona. Començarem per lo que la vall que veiem, on està situat el poble, Ulldecona la Nova, Ulldecona de Sant Lluc, que al costat té tota la foia. Tota aquesta foia que possiblement ha donat el nom d'Ulldecona. Este nom que anara per a Himskuna i que alguns lingüistes, alguns historiadors i investigadors ens diuen que aquest cunà vindria de lloc en aigua. Per tant, tindríem la foia d'Ulldecona i el riu Ulldecona, que serien aquests llocs en aigua, que un lloc en aigua és un lloc per a la vida. Què és el que més te fascina del castell i de la seva història? Tot el que simbolitza. En aquesta recuperació d'aquest patrimoni, d'aquest castell, que és el símbol. Quants de tots nosaltres, quan estàs fora i estàs arribant al poble i dius mira, ja estic a casa, que veig el castell. No fas la referència a altra cosa que en aquest punt, aquesta talaia de mira, de vigilància, que ens dona la referència d'on està el nostre poble. Realment, les nostres vides moltes vegades estan marcades per símbols i mirar tot aquest territori, si sabent una mica d'història, te'n vas des de l'època d'aquestos preibèrics, per dir-los d'alguna manera, fins als nostres dies tens tota la història contemplada davant dels teus ulls. Per tant, veure els teus orígens, veure el teu futur, realment veus d'on sortim i cap a on anem.